Hem abordat el repte del corredor mediterrani, que és una oportunitat per a Gandia. La ciutat no està directament connectada al corredor, però sí anem a demanar ser infraestructura auxiliar del corredor, perquè tenim algunes potencialitats que són un avantatge per a la ciutat. El port pot ser una infraestructura auxiliar del corredor mediterrani i després la connexió per carretera que anem a millorar gràcies a aquest protocol d'infraestructures. Què és el protocol d'infraestructures? Unitat d'acció, tots a una en les qüestions fonamentals de vertebració i de millora de competitivitat de les nostres empreses, que al final és del que es tracta, i també full de ruta, amb un cronograma, amb plaços d'execució i d'inversió i amb el compromís de totes les administracions treballant unides per diverses coses. La primera, per desplegar la CV60. Sense CV60 no hi ha connexió al nucli interior de carreteres i al corredor mediterrani i, sobretot, a l'autopista i, d'altra banda, el ferrocarril. La duplicació de la via és essencial per a connectar-nos amb el corredor mediterrani i amb els trens de llarga distància. I d'això se tracta, de millorar en competitivitat de les empreses i dels nostres ciutadans, de millorar en connexions i de fer que el corredor mediterrani siga un impuls, vagi a favor d'unes millors connexions, unes millors infraestructures per carretera i també un millor ferrocarril. I això és l'avantatge que sabem abordar des del lideratge que Gandia té i des de la nostra capitalitat de la comarca i de les comarques centrals de la Comunitat Valenciana.